Llegim. Ventalls de paper, de l'Iris Picó. Els problemes són reals i els escenaris també. Ventalls de paper, una novel·la que evidencia d'una manera molt pròxima, conscient i realista alguns dels entrebancs que han de superar els adolescents d'avui en dia. Clara, una adolescent que lluita per refer-se d'un trastorn d'alimentació, ens conta la seva història en primera persona. Al llarg de la narració l'acompanya Carles, un dels seus companys de classe. Junts ens transmetran la força que té la fusió de la música, la llengua, la cultura i el valor de l'amistat i de l'amor per a superar qualsevol obstacle que se'ns presenta en la vida. I així és com vaig saber què era una moixeranga, com la feien i què representava. El primer assaig el vaig veure sense música. I tot i així, quan els meus nous amics van començar a amuntegar-se i a trepar els uns sobre els altres entrellaçant mans i cossos, se'm va fer un nuc a la gola i no sé per què em vingueren unes ganes immenses de plorar. Ja veus. L'última figura la van fer amb la música i llavors no sé què em va passar i sí que va ser com si el so de la dolçaina em trencara per dins i ja no vaig poder contindre les llàgrimes, que m'enterbolien la visió del meu amic fort i lleuger trepant cossos amunt. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.